Per mi les plantes són l'alquimista suprem. Les molècules inanimades que hi ha a l'aire, a l'aigua, al terra, elles les transformen en vida per tots nosaltres, per totes les espècies que compartim al planeta. El que nosaltres inhalem, elles ho exhalen. El que nosaltres exhalem, elles ho inhalen. Ens vesteixen, ens alimenten, ens curen, ens donen recer, ens inspiren. Les plantes sustenten la vida a la Terra tal com la coneixem. L'etnobotànica és una ciència que en teoria forma part de la botànica, però la veritat és que és una ciència que és molt interdisciplinària perquè usa mètodes no propis de la botànica, sinó de les ciències humanes i socials, és a dir, les entrevistes, etc. La manera de prendre dades no pertany exactament al camp de la botànica. Sí que l'etnobotànica no sols és estudiar els noms, els usos de les plantes, sinó també que és mirar els vincles que tenim amb elles, no? El que representen per a nosaltres i també el paper que han jugat en les nostres infanteses. I com etnobotànics estem intentant entendre la paraula de les plantes i aprendre a escoltar-les. No? Avui dia hi ha més de 7.000 espècies de plantes comestibles. Un 80% de totes les medicines que tenim al planeta tenen un origen en algun component o derivat de plantes medicinals. S'estima que el 65% de les molècules aprovades pel tractament del càncer entre els anys 80 i l'actualitat tenen el seu origen en la natura. Psicòlegs, psicòlogues i altres investigadors estan documentant per tot el món que en les nostres societats urbanes, industrialitzades, estem molt desconnectats de la naturalesa i estem molt desconnectats de les plantes. No les podem veure o reconèixer. I doncs, sí, per exemple, hi ha els que estimen el verd, no? Els que estimen el verd no són capaços de reconèixer si aquest verd és un roure o és un pi. I de la mateixa manera hi ha també estudiants de biologia que no són capaços d'anomenar o de recordar quines plantes o quins arbres s'han creuat en el camí cap a la universitat. Bé, les últimes dades són molt preocupants. S'estima que el ritme al que s'extingeixen les plantes a dia d'avui és 500 vegades més ràpid que abans que els humans arribéssim al planeta. De fet, els últims informes diuen que al voltant d'un 45% de totes les espècies conegudes de plantes en flor estan potencialment en perill d'extinció. Com podem conservar o protegir allò que ni tan sols som capaços de veure o anomenar? Durant 6 mesos, un equip de recerca interdisciplinari va pujar a la vall de Camprodon per fer unes entrevistes amb guardians i guardianes de sabers tradicionals botànics i revelar els vincles que tenen amb les plantes. Crec que perquè l'interès cap a les plantes pugui tornar, necessitem primer escoltar, entendre les persones que ja no es relacionen amb les plantes, però també necessitem documentar els coneixements que tenen, que mantenen persones que sí es relacionen amb les plantes.
el pare i la mare sempre anaven al camp i jo també hi anava. Bueno, jo aquest coneixement a casa sempre havia vist plantes i que es feien d'això, i si ens fèiem una ferida, doncs agafàvem la flor del saüc, agafàvem la flor del saüc, quan era seca, i llavors fèiem perfums, amb caliu, fèiem caliu, llavors posàvem l'herba pel cim i oli, i perfumar-ho. Perfums, i era el que d'això, el que hi havia. I li va dir, i aquesta noia que tinc li vaig posar aquí, i li vaig embolicar amb una vena, i l'endemà ho va tenir curat. I li vaig dir, una noia que vol que li ensenyi a fer punta, i diu, mira, em fa molt de mal. Dic, mira, porta't en aquesta ampolla d'herba de cop, i t'ho poses a la nit, te l'emboliques amb una vena. Esclar, per anar amb el metge, i anàvem només quan estàvem molt fotuts. Sí, i mira, ens havien de deixar amb les plantes. Us havíeu de curar amb les plantes? Ens havien de curar amb les plantes, sí. Si ja de ben petita tenies aquesta devoció... Sempre m'han agradat molt les plantes, sempre, sempre. I vull dir, a casa meva ja sembla un jardí. Però, i el balcó, ara, com que ha fet fred, encara no les he plantat, però tinc més flors que balcó. El pare tenia una sema. Ell se feia una classe d'herba pel fel. Se feia una pel fel, l'herba felera. Pel fetge es feia, llavors per l'estómac, sí, pel fetge també se'n feia una altra classe. I llavors per l'estómac es feia la consuelda menor, que era l'herba del traïdor. I allà és la consuelda major, aquella planta que hi ha allà és la consuelda major. En fas molt sovint de rams per l'església? Cada setmana, sí, sí. I llavors el dijous, o el dimecres, o ella o jo, les anem a regar i així es mantenen. O en fem 2 o en fem 4, però quan ara, per exemple, ve la festa major, llavors, en fem molts. Un roser de roses blanques n'hi ha cert per escollir, tan amigues que eren mantes i ara hem hagut de renyir. N'hem renyit per poca cosa i a la cara t'ho diré, i per més que te'n rebaixis, amigueta, te'n seré. És molt bona aquesta cançó, sí. I te'n recordes I perfectament? llavors ballàvem, érem nenes, ballàvem. O sigui, era una cançó de joc? Sí, fèiem una sardana. Aquest coneixement és especialment important que no es perdi perquè és la font de moltes investigacions futures. És a dir, nosaltres el que fem és mirar cap al futur però amb la informació del passat. Si tradicionalment s'han usat plantes per diverses dolències o per alimentació o pel que sigui, potser caldria fer un esforç en investigar les molècules que tenen aquestes plantes i quines podrien ser els seus usos futurs. Per exemple, per posar un exemple més o menys senzill, la resistència múltiple a antibiòtics. Quan els antibiòtics sintètics no ens funcionin, què farem? Potser ens cal destinar esforços a buscar molècules o a obrir noves investigacions a partir d'aquests coneixements. Jo sóc un ferm defensor de que el futur de la humanitat és un futur botànic i específicament etnobotànic. Hem de traçar relacions més harmonioses amb les plantes i crec que els grans reptes ambientals que tenim per davant els solucionarem tractant a les plantes com aliades, ja sigui el canvi climàtic, la fam al món, les injustícies socials o la crisi civilitzatòria de la sostenibilitat. Necessitem la contribució de les plantes i no podem fer-ho sense elles. Crec que hem de sentir, hem d'escoltar, hem d'estar present amb les plantes i amb els guardians de sabers botànics i potser d'aquesta manera podem tornar a aguerar-nos i potser que també siguem capaços de fer florir unes perspectives de futur millor.